Dues funcions amb un ple gairebé total al Teatre del Jardí de Figueres per riure amb David Larible, el pallasso més famós del món. Han estat les úniques actuacions del clown a Catalunya. Formen part de la programació del Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres. Larible ha fet participar el públic baixant al pati de butaques constantment per seleccionar candidats. Ha estat una actuació molt divertida. Amb mim, música en directe, cançons, el pallasso busca feina i intenta convèncer un director que no li posa gens fàcil. El públic l'ha acomiadat dempeus amb una llarguíssima ovació.